Fa 10 dies que s'ha creat la plataforma d'afectats per la benzinera de Cardedeu i ja s'han recollit més de 400 signatures. La construcció, propietat de Tamoil, seria la quarta benzinera del poble i se situaria al terreny limitat pels carrers Llinàs, Josep Maria Sagarra i Rei en Jaume. I és que, de fet, als mapes de Google ja hi apareix. Ara mateix estem en aquesta fase d'informació al poble, no? De reivindicar un Cardedeu sense benzineres, perquè creiem que ja n'hi ha prou, i de reivindicar un Cardedeu més sa i més saludable. Sota aquesta idea s'han reunit una quarantena de veïns. Tots ells manifesten el seu rebuig per motius com la salubritat, perillositat de la matèria o l'efecte crida de cotxes d'altres municipis. El fet de tenir una benzinera tan a la vora dels domicilis, hi haurà un moviment molt gran de trànsit, hi haurà més soroll, més pol·lució, i un poble que hauria de ser amb molta tranquil·litat, doncs ens trobem que tindrem una benzinera dins del casc urbà. L'Ajuntament de Cardedeu encara no ha rebut cap demanda de llicència per obres, així que fins aleshores, des de la plataforma, continuaran sumant forces.